L'invisible. Conte de Josep Antoni Fluixà. Il·lustracions de Alba Fluixà. Narrat per José Miguel Soria Uriós. Amanda era una xiqueta alegre, espavilada i intel·ligent. Tant a casa com a l'escola era una criatura modèlica. Els seus pares, lògicament, se l'estimaven molt i estaven pendents del seu creixement i de la seva formació. No debades, els dos progenitors d'Amanda tenien estudis universitaris i un bon treball. Son pare era enginyer en una empresa de telecomunicacions i sa mare era metgessa i treballava en l'hospital comarcal en el servei d'urgències. Per això, Amanda hi havia dies en què no veia a sa mare perquè havia de treballar de guàrdia les 24 hores. Però, per contra, hi havia dies que tenia sa mare al seu costat quasi en exclusiva i disposaven de temps per xerrar i fer coses conjuntament. El treball de son pare, a diferència del de sa mare, tenia un horari més regular i Amanda el veia tots els dies, sobretot a l'hora del desdejuni i del sopar. De fet, ell era qui s'encarregava habitualment de la cuina. Quan sa mare tenia guàrdia, Amanda dinava al menjador de l'escola. Però quan la mare no treballava hi havia dies que fins i tot anaven a un restaurant a dinar. A Amanda, com a molts altres xiquets i xiquetes, li agradava molt menjar fora de casa, sobretot perquè la mare tenia molt bon gust i la portava a llocs on feien una cuina excel·lent. Amanda no tenia cap germà ni germana i a l'escola s'ho passava molt bé, perquè tenia l'oportunitat de jugar amb gent de la seva edat. A més, li agradava molt aprendre i sempre estava atenta al que deien els mestres. Ara s'havia fet major ja i prompte al curs següent deixaria l'escola per continuar els estudis a l'institut. A ella li feia pena haver de deixar l'escola i potser també algunes de les amigues i dels companys que durant 9 anys havien estat sempre a la mateixa classe. Però com deia la seua iaia en part, era llei de vida. Però mentre eren junts, Amanda estava disposada a viure cada minut com un regal i a treballar per passar a secundària ben preparada. No ens ha d'estranyar en absolut que Amanda fora considerada, com ja hem dit, una alumna estimada pel professorat i també pel seu caràcter obert i amable, com una líder entre les companyes i els companys de la classe. Ainhoa, la seva tutora, admirava d'Amanda sobretot la seva predisposició positiva a implicar-se entusiastament en qualsevol activitat que proposava a la classe. Per això li va estranyar tant notar per primera vegada en ella un gest reticent quan va acabar d'exposar el treball d'investigació de l'últim trimestre del curs escolar. Mentre explicava el tema del treball, Amanda mostrava, com sempre, el seu interès evident i fins i tot un clar entusiasme. Amanda era, sense dubte, una de les alumnes amb un grau de conscienciació social més elevat del grup i es manifestava especialment compromesa en totes les qüestions relacionades amb la protecció del medi ambient. La reivindicació de la igualtat entre dones i homes o la necessitat d'una educació i d'una cultura a l'abast de tot el món. Per això, quan la mestra va dir «El treball de l'últim trimestre l'anem a dedicar a conèixer millor què són els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible». Amanda llançà un crit d'alegria. A casa ja n'havien parlat i ella era partidària de donar-los a conèixer i de fer accions per aconseguir els objectius que, segons els seus pares, havien estat aprovats l'any 2015 per l'Assemblea General de les Nacions Unides. «Es tracta d'uns objectius», continuà dient la mestra, «que, segons l'acord dels països de tot el món, s'han d'obtindre en principi a l'any 2030, encara que, vista la lentitud dels avanços, és quasi segur que la vigència dels ODS s'haurà d'allargar en el temps». «Algú coneix alguns dels temes que tracten aquests objectius?», preguntà finalment Ainhoa. Amanda de seguida alçà la mà. «Tracten de millorar la salut i el benestar de les persones, de procurar una educació de qualitat per a tot el món, de lluitar contra el canvi climàtic». «Molt bé, Amanda», la felicità la mestra. En total són 17 temàtiques amb els seus respectius objectius. A part dels temes ja dits per Amanda, hi ha l'erradicació de la pobresa i la fam, la necessitat d'un consum i d'una producció responsable, la cura de la vida submarina i la vida terrestre, la igualtat entre dones i homes, etc. Penjaré ací al costat de la pissarra un cartell amb la relació dels 17 ODS. A Amanda, evidentment, se li notà de seguida una predilecció especial pels temes que ella havia dit,
però la mestra en aquella ocasió va preferir organitzar l'activitat d'una altra manera. Farem equips de treball de dues persones. Immediatament va començar a mirar-se uns als altres per a fer-se les parelles segons les afinitats personals i les amistats, però Ainhoa tallà de colp aquella iniciativa. No, no, no busqueu a ningú per ajudar-vos. La formació de les parelles la farem a sorteig, així com l'assignació dels temes a investigar. Ja sou bastant grans i responsables, com per a treballar bé encara que les condicions inicials no siguin les vostres preferides. S'escoltà com era lògic un murmuri clarament de protesta, però Ainhoa tallà qualsevol possibilitat de rectificació. Ja va sent hora també que treballeu amb gent amb la qual no teniu cap tipus d'afinitat ni d'amistat. En la vida real haureu de col·laborar en el vostre ofici amb gent desconeguda i haureu de superar les discrepàncies que vos sorgisquen per fer realitat la tasca que vos encomanen. El silenci s'escampà per l'aula i, amb l'excepció de la proposta d'Ainhoa, va créixer l'expectació per saber qui formava parella amb qui i quin tema havia de desenvolupar. Amb el sorteig es van escoltar alguns crits d'alegria i també alguns silencis significatius, com el d'Amanda. Quan va sentir el nom d'Andreu, l'ànima li va caure als peus i mostrar el seu disgust amb una carassa de desgrat que a la mestra no li passà desapercebuda. No obstant això, la mirada recriminatòria d'Ainhoa va fer que Amanda no reaccionara amb paraules de protesta ni amb gestos de rebuig. L'orgull d'alumna exemplar va fer que Amanda dissimulara el cabreig intern que sentia. Però quan la fortuna capritxosa va fer que el tema que se'ls assignava fora la fi de la pobresa, no ho pogué evitar i es queixà clarament contrariada. Però, mestra, ja saps que a mi m'agrada molt la defensa del medi ambient i la reivindicació de la igualtat de gènere. Són temes amb els quals podria portar a cap accions en el nostre entorn i fer un treball pràctic. Amb la pobresa, això també ho pots fer. Però Amanda no estava d'acord. La pobresa existia en els països del tercer món, no en el nostre, motiu pel qual el treball anava a ser exclusivament teòric i informatiu. I a més, estava segura que se n'hauria de fer càrrec de la major part de la recerca, perquè Andreu era un alumne mediocre que no destacava pels seus bons treballs ni per les seues bones notes. De fet, ara que ho pensava, apenes el coneixia. Andreu havia arribat a l'escola en primer any de primària i això volia dir que portava ja quasi 6 anys en la mateixa classe. Però Amanda havia parlat molt poques vegades en ell. Andreu era un xiquet callat i tímid. Quan llegia en veu alta, ho feia amb un volum tan baix que Amanda i tota la resta de la classe havien de fer esforços per escoltar-lo i entendre'l. Per això Amanda pensava que era millor prendre la iniciativa i a l'hora del pati, només sonar la sirena que n'assenyalava a l'inici, s'acostà a la taula on seia Andreu i li digué: «Només acabes d'esmorzar, busca'm i parlarem de com ens podem organitzar per fer el treball». «Jo no esmorze», li contestà de seguida a Andreu. Amanda es quedà un poc desconcertada, però reaccionà de seguida. «Aleshores, quan acabi jo de menjar-me el meu entrepà amb les amigues, et buscaré abans que s'acabe el pati». «D'acord». Amanda, aleshores, buscà la companyia de les amigues, a les quals sí que va manifestar sense embuts la seua disconformitat amb el sorteig. No obstant això, no pogué evitar seguir amb la mirada del comportament estrany d'Andreu. Era la primera vegada que s'hi fixava, però es veia amb tota claretat que Andreu no tenia amics. Els seus companys de classe, com feien habitualment, jugaven a futbol en la pista central del pati i ningú semblava notar la seva absència. Finalment, després d'esmorzar, Amanda s'aproximà al banc on seia Andreu i li comunicà, amb un to de veu que no admetia cap tipus de negociació: «El pròxim dimecres m'he de quedar a dinar en el menjador de l'escola. Aprofitarem per a reunir-nos prèviament a la biblioteca i començar el treball d'investigació». «D'acord», contestà senzillament Andreu. Amanda ja no li tornà a dirigir la paraula fins que no arribà el dia indicat. Quan les classes del matí es van acabar, Andreu encara estava fent l'últim exercici de la sessió de matemàtiques. Per això Amanda, quan passà pel costat de la taula del company, li digué: «T'espere a la biblioteca, no tardes». Andreu no tardà, però Amanda ja tenia preparats els llibres que anaven a utilitzar. Hi havia el volum de l'enciclopèdia que parlava de la pobresa, hi havia també un parell d'atles oberts per les pàgines de geografia econòmica on es veien clarament quins països i quins continents eren els més pobres. Amanda començà a organitzar la faena i Andreu, sense mostrar la més mínima queixa, li feia cas en tot el que ella demanava.
Copià en un foli les idees principals que Amanda li dictava i que extreia de la lectura del text de l'enciclopèdia. Començà a fer també una relació de les institucions mundials que s'encarregaven del tema de la pobresa i també de les principals ONG que treballaven per pal·liar la fam en el món. Passaren uns quants dies investigant a la biblioteca de l'escola, però Amanda volia fer un bon treball. Ella sempre aspirava a l'excel·lent. Per això, consultada tota la informació que podien trobar a l'escola, Amanda proposà continuar amb la investigació visitant la biblioteca municipal i també fent una recerca per internet. Però s'atrevia a dir a Andreu, «Jo no tinc internet a casa». Aleshores, li contestà Amanda, «Tu passaràs a Word les notes que jo et done». «Però és que...», replicà de nou Andreu, «jo no tinc ordinador a casa». «No tens ordinador?» Es va sorprendre Amanda. «Per què no tens ordinador? Tu no saps que el necessitaràs sobretot quan passes a l'institut? Li has de dir als teus pares que te'n compren un». «Però és que...», s'atrevia a replicar amb modèstia i sense dubte amb un poc de vergonya. «A casa no tenim diners per a un ordinador». Va ser aleshores quan Amanda començà a comprendre per primera vegada moltes coses que havia observat del seu company de treball. Andreu era un xiquet que passava desapercebut a la classe. Ningú se fixava i era com invisible per a la resta. «No teniu diners per a un ordinador?», insistia Amanda. «Però pel que he vist últimament, tampoc teniu molts diners per a altres coses. No t'he vist mai esmorzar a l'hora del pati». «Perquè a ma casa el menjar costa molt d'aconseguir», digué finalment Andreu. «Els meus pares fa anys que van perdre el seu treball i ara només tenen un subsidi molt menut i els pocs estalvis que teníem s'estan acabant». Amanda acabava de descobrir que la pobresa no era un problema que es vivia només als països pobres, sinó que als països suposadament rics també hi havia gent pobra i gent que patia fam. Aquell descobriment va fer que Amanda es replantejara totalment el treball d'investigació. Tractarien el tema centrant-lo en la pobresa i la fam que hi ha a les nostres ciutats. Tu, Andreu, hauries d'escriure una redacció en primera persona, explicant quina és la teua relació amb la pobresa. És a dir, com és el dia a dia a ta casa, quina és la vostra dieta, quines coses no podeu comprar mai, a qui demaneu ajuda, etc. I hauríem de parlar també amb les persones de les associacions que hi ha al nostre poble i que es dediquen a ajudar les famílies pobres, i afegí Andreu, il·lusionat per primera vegada en el treball que havia de fer amb Amanda. Va ser molta la informació que va començar a recollir. Feren entrevistes i visitaren els centres on Andreu acudia amb els pares per a recollir menjar i roba. Amanda descobria tot un món que li havia sigut fins aquell moment totalment invisible i que gràcies a Andreu hi feia créixer una consciència que l'empenyia a implicar-se també i a col·laborar amb les associacions que treballaven per mitigar la pobresa dels que vivien al nostre mateix entorn. El dia en què va exposar el treball a la classe, els companys i les companyes els van escoltar amb un silenci respectuós i amb una atenció especial que Ainhoa no gosa interrompre, emocionada amb les paraules que escoltava. La redacció, sobretot Andreu, va fer que corregueren moltes llàgrimes per les galtes de les companyes i dels companys que assistien per primera vegada a una lectura d'Andreu en veu alta, feta amb seguretat i amb una dicció totalment clara. Quan van acabar l'exposició del treball, Amanda obrí els braços, commoguda, i abraçà Andreu amb força. La mestra no es va poder resistir a l'encant d'aquell instant i va fer pública la nota excel·lent que es mereixia el treball. Tota la classe aplaudí, però Amanda va comprendre, també, que aquella no era una victòria final. Per a erradicar la pobresa i la fam en el món feien falta moltes més accions. Calia despertar moltes consciències i destinar recursos econòmics, fomentar la solidaritat i la justícia entre els països rics i els pobres, sense oblidar les persones del nostre entorn, mancades també de recursos. Amanda ho havia comentat tot amb els seus pares i estava decidida a estudiar molt per a obtindre un bon ofici i poder dedicar part del seu temps a ajudar a les persones necessitades. Per desgràcia, a pesar de l'èxit del treball d'investigació i dels aplaudiments de les companyes i dels companys, Andreu no anava a deixar de ser, en passar a l'institut, l'alumne invisible que sempre havia sigut.